oferirem una mostra del talent madur de la colònia en forma de cançons senzilles i belles. Esperem que us agradin. I si no són prou del vostre grat, penseu el que hem treballat per poder-les oferir. Poca cosa és, podreu dir, i sincerament us respondrem, estimats oients, que fem el que podem. Nosaltres des d'aquí també ho veiem quan alguna cosa no surt bé i prou que ho lamentem. Desitgem, doncs, diu que nosaltres som nosaltres i sabem allò que és bo. Com, per exemple, sentir el sol damunt la cara i estimar-se de debò, i trobar-se vius encara i cantar sense cap por. O sigui que ja ho sabeu, si teniu problemes d'incomprensió, preneu una nota. Primer, cal estar vius, sobretot. Segon, estimar-nos de debò, i per rematar-ho, venir a cantar amb nosaltres. Per a tots vosaltres, ningú no comprèn ningú. Enyora la natura és una cançó amb música de Gerard Rius i lletra de Francesc Balcells. Quan aconseguim fugir del brogit diari que ens envolta i retornem a la natura, els seus sons ens desperten records de calma, retornant-nos la pau que havíem perdut. Redescobrir l'essència de la terra és fer anar endavant, perquè és quan ens trobem en harmonia i equilibri. Reprendre vells camins ja traçats i encetar-ne de nous. El passat i el present que ens ensenyen allò que és realment important, la vida, la nostra i la que ens envolta, perquè l'una no pot créixer sense l'altra. Cantar, és algú en mi que
El xot, si escoltant la lletra la trobeu una mica agosarada, penseu que si avui ens escandalitzem per petites tonteries, ja fa més de 100 anys que pels Pirineus es cantaven cançons com aquesta i d'altres més picants, o sigui que no n'hi ha per tant. Casalenca. Sí, una manera. Fins que fem mal que
Començar. Aquesta cançó que cantarem ara és, segurament, si no fos per la setmana passada, una primícia en el cant coral de Catalunya i segurament de tot el món. Té una certa similitud al cant dels dimonis dels pastorets de Mataró. Per nosaltres l'hem recuperat d'un cant nupcial a l'entrada d'un casament celebrat a la colònia l'1 de juny de l'any 96 entre Mireia i José Mateo. Va agradar tant al nostre director que va demanar permís als núvils per poder-la utilitzar. I aquí la teniu. Començar
La noieta i el rector és també del cançoner de butxaca i les recerques indiquen que és versionada pel grup Feina Rai, si més no la versió actual. Feina Rai és un grup irreverent, canalla i fresc que repassa el cançoner popular amb l'objectiu de reintroduir algunes cançons al nostre patrimoni de la memòria col·lectiva actual. D'aquest procés n'ha sortit una música eixerida i una lletra inspirada en l'abundant tradició humorística que relaciona una noia innocent i un capellà rural molt ric i una mica passat de voltes. A la Polònia soviètica hi havia hagut un sindicat rebel a les drassanes del port de Gdansk, fundat per Lech Walesa, amb altres treballadors, que va descobrir aquesta cançó i se la va fer seva per la càrrega reivindicativa que té. Tant és així que van pensar que havíem sigut nosaltres els que l'havíem copiat a ells per les nostres reivindicacions. Aquesta cançó és una metàfora de la falta de llibertats del nostre país i parla d'un avi que li explica al seu net que si tots remem en la mateixa direcció arribarà un dia en què tornarem a ser lliures. Així doncs, per tots vosaltres, l'estaca de Lluís Llach.
Amb els millors desitjos esperem que us hàgiu passat una bona vetllada i per si de cas nosaltres seguirem assajant perquè la pròxima sigui encara una mica millor. Moltes gràcies per la vostra assistència.